és del so. Nosaltres tenim un instrument posat a dintre que és la veu i bàsicament treballem amb això, tot i que també hem portat nosaltres instruments al final de la sessió, perquè també m'agrada que noteu els efectes d'altres instruments, que també és molt agradable. I emocions com una manera ràpida de resumir tot el que és temes més espirituals o més temes de l'ànima o de les idees, el cos mental, el cos emocional. Ho vaig resumir amb emocions perquè realment tenen molt a veure amb com ens trobem i és important tenir, no necessàriament saber-les identificar, que això és el que m'agrada de la teràpia del so, que no es tracta de parlar, donar-li voltes a les coses i per què em passa això? No, és igual, simplement notes alguna cosa, ho alliberes amb el so i ja està. I no cal donar-li més voltes. Llavors, per començar, ens posem còmodes. Les mans poden estar mirant cap a dalt o mirant cap a baix, si ens va. Procurem mantenir l'esquena recta. I simplement respirem. I observem com està la nostra respiració. Com que estem parlant tota l'estona d'energia, aquests mòtals és important mantenir-los nets perquè són el filtre que transporta l'energia i que al cap i a la fi fa que estiguem més saludables o menys saludables. Per tant, el que farem ara és aprendre una tècnica per alinear aquests xakres, per netejar-los, per energitzar-los. El so és una vibració, és una freqüència, llavors partim, és una miqueta l'explicació també que hi ha al cartell, partim que tot el que existeix és vibració i és freqüència, per tant, afecta, nosaltres som vibració i som freqüència, per tant, amb el so podem equilibrar-nos. I aquí una miqueta fer referència a que el so té una característica molt peculiar, que és que no el podem veure, no el podem tocar, tots sabem que existeix, però només el podem escoltar o el podem notar en vibració. I aquesta característica ha fet que sempre, des de l'antiguitat, s'utilitzés com a mitjà entre el que és el món físic i el món subtil, per arribar a llocs on la vista i el tacte no hi. Primer, és important a l'hora de cantar els mantres, el ritme, l'entonació i el propòsit. Com sempre, la intenció és molt important. Amb quin propòsit ho estem cantant? Per omplir-nos de compassió, d'amor incondicional, per energitzar aquest quart chakra, perquè se'ns obri, perquè flueixi l'energia pel quart chakra. Les síl·labes són bastant fàcils. Om, Mani, Padme, Hum.